José Luis y Lucía quieren aprender a cocinar platos típicos catalanes. Por eso José Luis ha invitado a cenar a Miguel, un compañero del trabajo, cocinero de afición, que le va a enseñar cómo se prepara el sofregit. Què he de fer primer? Primer has de tallar la ceba molt fina. Entesos. I després la poso a la cassola, oi? Sí, però has d'esperar que l'oli estigui calent. I després hi afegeixo el tomàquet? No encara. Has d'esperar que la ceba estigui una mica rossa i aleshores li afegeixes el tomàquet pelat i tallat ben fi. I tiro la sal. Remena-ho una mica i ja li pots tirar la sal. I res més? Ja està. Només cal que vagis remenant la salsa de tant en tant fins que quedi ben lligada. Si veus que et queda seca, li pots afegir una mica de brou. Ara, escucha i repite. Què he de fer primer? Primer has de tallar la ceba molt fina. Entesos i després la poso a la cassola, oi? Sí, però has d'esperar que l'oli estigui calent. I després hi afegeixo el tomàquet? No encara. Has d'esperar que la ceba estigui una mica rossa i aleshores li afegeixes el tomàquet pelat i tallat ben fi. I tiro la sal. Remena-ho una mica i ja li pots tirar la sal. I res més. Ja està, només cal que vagis remenant la salsa de tant en tant fins que quedi ben lligada. Si veus que et queda seca, li pots afegir una mica de brou.